la veu, un total de 35 persones van haver de ser evacuades a conseqüència d'un incendi que es va produir ahir a la nit, quan passaven 20 minuts de les 10, al bar El Gran Bodegón, ubicat al carrer Doctor Zamenhof del barri de Capón. Tot apunta que les flames s'haurien originat a la cafetera de l'establiment, les quals van originar una gran fumarada que va obligar a desallotjar els clients del local i els veïns de les plantes superiors. Sigui com sigui, la ràpida intervenció dels bombers va evitar que el sinistre anés a més. Un cop inspeccionats i ventilats els habitatges, els veïns evacuats van poder tornar a les seves llars.